No? 6-4, saca Josep. Un campionat Just Dance, una nit jove o un torneig de ping-pong han estat algunes de les activitats que s'han organitzat amb motiu de la Pasqua Jove, les activitats que des de la Regidoria de Joventut es porten a terme durant les vacances de Setmana Santa. Una altra de les activitats, un curs de youtubers, va aplegar uns 7 joves, tant del municipi com de fora, durant els matins de dilluns, dimarts i dimecres d'aquesta setmana. També es va organitzar durant aquests dies un taller de samarretes. El vam enfocar una miqueta perquè tenim, bueno, per fer estampació, i el vam enfocar també per als equips que tenen, que participen al torneig de futbol sala, doncs poguessin fer-se la seva equipació i per la gent que es vulgui fer la seva pròpia camiseta. Així, una altra d'aquestes activitats de la Pasqua Jove és el campionat de futbol sala que es disputa a la pista Nova Llum de l'Hospitalet de l'Infant. En total hi ha 43 participants, dividits en 6 equips, i el sistema de puntuació és a través de lligueta. De moment la veritat és que estava anant bastant bé, ahir vam fer el campionat de Just Dance, el dilluns el de ping-pong i hi ha hagut bastanta participació i també ahir a la nit jove de Vandellòs també bastant bé, molt bé. L'objectiu de l'organització d'aquestes activitats és oferir als joves una alternativa d'oci on puguin participar en els diferents tallers i campionats durant els dies de vacances. Okay.